En les últimes hores hem recuperat el sol. Ahir, encara a la mitjanit, teníem algunes tempestes, precipitacions que van afectar més o menys les zones que estava previst. Ara bé, no estava previst que afectaren sobretot les zones més costaneres de Castelló. Els registres més importants de precipitació van afectar punts de la plana de Castelló, registres que en apenes 40 minuts deixaren més de 50 litres per metre quadrat a Vila-real i al voltant de 40 litres a la zona de Borriana, també a les Alqueries o a Castelló. També tinguérem ruixats tant a les comarques del nord i del centre de Castelló com en punts de l'interior de València. I al seu voltant, precipitacions molt poc importants. Els nuclis de tempesta es formaven a les zones més interiors de la comunitat, fins i tot en punts d'Aragó o de Castella-La Manxa, i després viatjaven cap a les nostres latituds. I així, per la mar, a partir de poqueta nit, durant la nit i matinada, per la zona de la Ribera o de la Safor, on apenes deixaven registres de 2-3 litres per metre quadrat. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com este matí encetàvem el dia ja amb sol, amb apenes algunes boires en punts de Castella amb Lleó, a la zona de Catalunya i al sud-est de la península Ibèrica. Per així la comunitat valenciana hem començat el dia i l'acabarem amb el cel completament lliure de núvols. Les temperatures mínimes ja ens agradaria que es mantingueren així durant totes les nits d'estiu. Temperatures que fins i tot han baixat de 10 graus a les zones més interiors de Castelló i també en punts de l'interior i nord de València. I només en punts de la costa, que va des de Cullera fins al sud d'Alacant, temperatures al voltant dels 20, 21, 22 graus, la més alta d'Altea i Benidorm. Avui en dia, amb poca història, després de les tronades d'ahir, avui ja han desaparegut les tronades, desapareix el risc de precipitació i tindrem un dia assolellat des de primera fins a última hora del dia, amb temperatures mínimes que han baixat, però amb temperatures màximes que pujaran, s'aproparan els 30 graus en punts de la costa i tocaran o sobrepassaran fins i tot els 35 graus al centre interior de València i també en algun punt del centre interior d'Alacant. Demà dimecres, un dia molt semblant al d'avui. Potser tinguem la presència d'algunes boires, d'alguns núvols baixos a primera hora de matí a la costa. De vesprada, en zones de muntanya, podien veure's alguns núvols sense més conseqüència i temperatures pujant. Tant les mínimes com les màximes. De cara a següents dies, dijous, un dia sense novetats. Divendres sí, divendres es reforça el vent de llevant, el vent d'origen marítim, deixarà la mar més alterada, farà baixar les temperatures, però farà pujar la humitat ambiental, deixant l'ambient més bascoset. Si tot divendres no descartem al matí algun ruixat en zones de litoral. I de cara al cap de setmana, sembla que es talla aquesta entrada més forteta de vent de llevant i tot i la presència d'alguns núvols, el cap de setmana torna a pujar les temperatures. Mama.